demostrat científicament en dones més grans de 49 anys. Vichy Catalan ajuda a regular el colesterol. Salut! Bona nit a tothom, els que esteu a casa i els que sou aquí. Crítica de tele des de la tele, una altra jornada. Un programa que intentem que tingui ànima. No és un programa de sàping, aquest. De treure les quatre tonteries que fa un presentador o la presentadora que li cleu, que li cau eh, la tira del sostenidor. Intentem que sigui un programa amb ànima, per persones amb ànima. Directes, al gra, Big Brother Channel 4, hombre, el gran hermano d'Anglaterra. Tot el món, totes les televisions, tots els informatius de tot el planeta ho han aconseguit. El que aquí porten anys buscant-ho, la pobra Mercedes Milà, amb la seva retomàquia, els ratolins allà a Guadalix de la Sierra, eh? intenten tenir un punt d'energia per irradiar tot el planeta i no passen d'això, de Guadalix de la Sierra. En canvi, aquests ho han aconseguit. Han aconseguit que una criatura, una altra... Bé, han aconseguit fins i tot que el Blair, primer ministre, parli del programa a la Càmera dels Diputats. Déu-n'hi-do. Hasta el Blair ha mossegat l'amb. Ja sabeu la història, suposo que l'heu llegit, n'heu sentit a parlar, ha passat fa quatre dies, com aquell que diu, una de les concursants eh, eh, indostaní o paquistaní, una altra anglesa es fica amb ella, sembla que hi ha un problema de racisme. Bé, són ingenus aquests polítics i aquests que protestaven, i jo crec que tot era una obra d'un guió. Endavant! ¿Es la sociedad británica una sociedad racista? Muchos se lo preguntan hoy en el Reino Unido, después de que los insultos sufridos por una concursante india en el programa Gran Hermano levantaran una gran polémica, con quejas de casi 30.000 espectadores y protestas diplomáticas de la India. Más de 27.000 quejas se han recibido contra el programa. Tony Blair fue preguntado sobre el asunto en el Parlamento y expresó su oposición rotunda al racismo. Acabamos de saber que. El patrocinador del programa, del gran hermano, del Big Brother, ha retirado el patrocinio. La història acaba bé. Jade, la pèrfida, és expulsada i Palabona es queda a la casa. De passada, el Regne Unit recupera una mica del prestigi internacional perdut entre aquestes parets. Ahir a la nit, el 82% dels telespectadors de Big Brother Celebrity van votar a fer fora la jove anglesa que a base d'anar insultant racialment la seva companya índia va provocar tensions diplomàtiques, manifestacions al subcontinent indi i molta vergonya a Anglaterra. <laughs> Diu, el patrocinador ha retirat el seu anunci. És igual, les audiències pujaven més que aquests dies la mare amb aquesta vent que fa. és tremendo què més importa que et surti o no surti un patrocinador d'un programa. Lo important és que eleva la mitjana de la cadena i els hi dona uns rèdits fantàstics. És curiós, la dolenta la treuen a fora, o sigui, el guió perfecte, rodó, creen l'excitació i després la dolenta és expulsada i queda la bona. La dolenta és la que està fent calés ara, suposo, per tots els programes de reality show o televisió d'allò que en diuen Cotilleu, que hi puguin haver a Anglaterra. Esperem que vingui per aquí ben aviat. Suposo que els grans creadors de safreig nacional que tenim aquí, a Telecinco i Antena 3 sobretot, li deuen estar enviant missatges per contractar-la. Té un problema, sembla que només parla anglès, no sé si parla castellà, ni català, ni basc, ni gallec. Eh, això és un problema, perquè sempre és més directe eh, quan la sents parlar d'una manera més intel·ligible. Bé, no descarto la idea que d'aquí tres dies la trobem en algun programa de tarda o de nit aquí a l'empedrat de les Espanyes. Continuem, dèiem, la retomàquia ha lograt un èxit mundial, ha lograt una publicitat fantàstica, audiències soberbies. N'hi ha uns altres que són tan pobres que han de fer la retomàquia sobre les seves pròpies runes sobre les seves pròpies ruïnes. Estic parlant d'Iraq. Allà també fan una mena de gran hermano. Se'n diu, també com aquí, la casa de tu vida. Ja sabeu que aquí està el Jordi González, eh? Escalfant motors perquè torna una nova edició de la casa de tu vida. Allà també la fan. Però sobre quina casa la fan? Ah! Allà no tenen una parcel·la en Fuengirola, eh? Per fer la gran menció, allà les cases que treballen són les cases que han patit les bombes. Endavant. L'any 2004, a Seymour Zubair, l'opera Winfrey de l'Iraq, li van demanar que presentés un reality show que contribuís a canviar el país. Un programa de rehabilitacions de vivendes, però amb una característica, havien d'haver sigut bombardejades. La reconstrucció d'algunes d'aquelles cases va quedar en mans, doncs, d'un espai de telerealitat i de la seva primera dama, que també va donar la benvinguda a la seva nova llar a les famílies. la <totipat> Ah, quina humildat de retomàquia, la casa de tu vida, les cases, eh? Que les bombes de la guerra d'Iraq han anat sistemàticament destrossant. Allà fan un programa de televisió per tornar-les a lavar a categoria de dignitat eh? arquitectònica. Són aquestes coses, no? Continuem. I què sabem de la senyora Ríos? Aquell espectacular, sensacional i a la vegada humil gallega que va tenir un problema a Mèxic, us en vam parlar la setmana passada, va tornar aquí, com que era tan famosa, eh, va començar a ensenyar els pitets. Ah, els pitets ja tenien un preu, ja era famosa. Doncs bé, sembla que la tele no té pietat. Quan una persona comença a endinsar-se en els platós televisius, a l'arena, a la sorra del circ, Eh? de seguida entren les comadres i los comadres, i permeteu-me la heterodoxia, aquests que es diuen periodistes, per clavar la dent i començar a indagar i treure la veritat i a vegades fins i tot les mentides. No? Bé, aquesta senyora ja ha sigut qüestionada, el seu marit, ella, parlen del seu pare, eh? I ja han, han entrat a sac a la seva vida. Endavant. Uno de los precios que va a tener que pagar Ana María Ríos por su aparición en la revista Interview es que su vida y la de sus personas más cercanas van a ser sometidos a un escrutinio implacable. ¿Quieren un ejemplo? Pues la información que se acaba de divulgar sobre la condena de Marcos, su marido, por robo con fuerza en un vehículo. Según se indica en la prensa gallega, los datos policiales de Marcos le califican como drogadicto. Cuando decías totalmente, y vas a decir, soy una recién casada. ¿Tú decías totalmente de tu marido? Esto no ha sido. Lo de no. la pistola no te la puso él, ¿verdad? Ay, por favor. No, ya, no, mira, me alegro de que me lo preguntes porque además ya no es la primera vez que me lo plantea. Sí. Estoy seguro. Eh, me gustaría saber si es cierto que tu padre eh, se murió porque se cayó de un tejado. Y tu madre se tuvo que poner a o tuvo que acceder a marisquear para sostener a la familia. Mi, madre, mi padre está vivo. <laughs> mi oh, se son en buen periodismo de investigación, eso que fa la Carbel, le tu padre muerto y tu madre se tuvo que poner a mariscar, arrodillada en la arena buscando el marisco. enlodadas todos los cómics. Podríem fer aquí, eh?, una cosa tremenda, una telenovela. Bé, i li diu, no, mi padre està vivo. I què en paz tenen? Periodisme d'investigació d'aquestes criatures que es diuen periodistes. La Carmela va estar aquí una vegada, no va entendre el programa, es va enfadar una mica. Bé, nosaltres sí que l'entenem amb ella. Bé, aquesta senyora, la senyora Ríos, finalment, ella només volia ensenyar les seves alegries ensenyar els seus pitets, però la tele és molt perversa. La tele no és aquest orga el que volia ensenyar, li han anat directament a la bufeta de la fel. Són tremendos. Continuem. Hem deixat amb una senyora i anem a veure uns nens, protocols informatius, allò que aquest programa sempre tenim una especial dedicació perquè cre creiem que els informatius, l'últim reducte del periodisme que encara queda a les televisions, haurien de cuidar a la canalla, a, a la mainada, a la, a la, infantesa, en aquests nens que treuen. A veure, ara us posarem eh, quatre cadenes amb la mateixa notícia. Telecinco, Antena 3, La Sexta i Quatro uns nens que per un problema dels seus pares, de que trenquen, ara no ve el cas, aquest problema, l'important no és això, sinó és el tractament informatiu que reben. Els pares trenquen, el pare se'n va a Israel, és israelita, eh, la mare es queda aquí i la, el jutge o la, la judicatura, els tribunals eh, dicten a favor del pare i els nens han de marxar cap a Israel. Fan una roda de premsa. Com tracten aquests nens, com els enfoquen aquestes cadenes? Quines són les que ho fan bé, Quines són les que tenen la precaució al ser menors d'edat d'almenys tapar-los una mica els ulls perquè no es reconeguin, perquè el dia de demà al col·legi diuen «Eh, tu vas sortir a la tele, eh, a tu el teu pare se'n va anar a Israel, la teva mare es va quedar aquí i van trencar...». En fi, la crueltat també del món infantil. Quines són les que ho fan bé? Alerta, no us equivoqueu. Feu a casa una petita, diguem, juguesca, un concurs. Infos Telecinco, Antena 3 Notícies, La Sexta Notícies i Notícies 4. Quins són els que ho fan malament? Comencem pels que ho fan bé, potser us haureu equivocat. Endavant! A la rueda de prensa han acudido tres de los cuatro niños afectados. Sin su madre los ha acompañado su abuela. En diez días tendrán que volver a Israel de donde esta mujer, su madre, los sacó sin autorización paterna cuando se rompió su relación. Los niños han asegurado que no quieren volver. Por la religión mi padre no me dejaba vestirme como yo quería. A mis hermanos tampoco. Tras conocer la sentencia, no aparecía la madre de los niños, pero sí la abuela y tres de los cuatro hijos para explicar el radicalismo religioso en el que les educaba su padre y el sufrimiento que vivían. Me gustaría que, quedarme aquí y aquí tengo mi colegio, mis amigas. Telecinco i Antena 3, les dues cadenes que m'aixequem més perquè no tenen pietat, perquè no tenen cap protocol informatiu, perquè se salten allò que diuen a la torera. Eh? Qualsevol mínima, mínim còdic deontològic que pugui encara aguantar el periodisme. Doncs aquests són els que ho fan bé. I ara us passarem les altres, les noves, la sexta i la quatre. Els progrés, són les cadenes progrés. I mireu, a cara descoberta les criatures. Endavant. Otro terrible conflicto familiar obligará a estos niños a dejar a su madre en los próximos días. Ella no ha tenido fuerzas para acompañarles frente a los medios de comunicación. Junto con otro hermano más pequeño, tendrán que viajar a Israel, donde la reclama su padre, quien ha conseguido la custodia. Antes de 10 días, los niños deberán regresar con su padre. La audiencia provincial de Oviedo así lo ha decidido. Mi padre no me, me dejaba eh, ir al. el colegio que yo quería, no me dejaba vestirme como yo quería. Sí, això se'n diu televisió comparada, eh? Comparar els informatius sobre un mateix fet informatiu. El que havien d'haver fet aquests progres de 4 i de la sexta és fer això, preservar la intimitat preservar la gent menuda que encara no ha arribat a la majoria d'edat, com a mínim o què menys demanar dels mitjans de comunicació. Bé, dèiem informatius, bé, en voleu un de, de divertit, la sexta fa els informatius de tal manera que no semblen informatius, sembla el club de flor, sembla un cachondeo. Mireu, l'altre dia el president de Cantàbria, va estar visitant la Moncloa, va fer aquestes visites reglamentàries i protocolàries que es fan entre presidents de comunitats respecte del president de govern. Van a veure el Zapatero. A la sortida sempre hi ha una mica de roda de premsa. Va explicar l'anècdota aquella, el president de Cantàbria, es va referir a allò que el Zapatero fa poc es va equivocar i parlant de l'atemptat va dir «accidente» immediatament, eh, va rectificar i va dir «no, accidente no, atentado». Bé, va explicar una mica, mira, qui és el que havia filtrat eh, aquesta història del... Però l'important és que vegeu com munten. Repeteixo, no és el Club de Flor, encara que, que ho sembli, no és el programa Caiga qui en caiga, no és eh, el Dolce Vita, no és cap programa d'espuma, no és eh, l'intermedio del Wyoming, és un informatiu. Mireu, com introdueixen aplaudiments, riures... I al final de tot, una imatge que després la passarem i encara no sabem a què ve. Endavant, el xou informatiu de la Sexta. Esta mañana también ha visitado Moncloa el presidente cántabro, Miguel Ángel Revilla. Ha llegado, como siempre, en taxi. Además, ha desvelado a lo Club de Flow, con su particular estilo, los misterios que han rodeado la última conferencia de presidentes... Dice el presidente, ante el grave accidente, atentado, corrige, en una décima de segundo, nada más acabar, quien estaba enfrente de mí, llevábamos de reunión 15 minutos, con lo cual los problemas de baño eran como demasiado rápidos para salir. Pero me extrañó que el presidente de La Rioja tuviera tan rápida necesidad de salir. Blanco en botella y lo dan las vacas. En este caso vino. porque es de La Rioja. Us hi heu fixat, repeteixo, és un informatiu. Primer la música, tan-tan-tan-tan, com si fos, eh, com si fossin dibuixos animats. Després, això, aquest tio és bastant divertit, això és cert, eh? Aquest és cada vegada que va a la Moncloa, i hi hagi el president que sigui, es presenta amb una bossa de plàstic i a dintre, i a dintre un parell d'ampolles de, d'allà, del seu país, i pot portar anchoves als presidents. És un tipus bastant pintoresc. Però aquest riure és enllaunat, li han col·locat en la redacció de la Sexta, perquè això no, no, allà és una roda de premsa i no hi ha aquestes bromes de riure. La imatge última que tanca amb música, això és una gala, no sabem de quin país ni de no sé on, aquí o una espècie de sopar del club eh, del gourmet o alguna història, eh? O potser és la final d'Operación Triunfo, vés a ja saber, però bé, i també li col·loquen allà... Bé, com estan quedant els informatius, eh? Sobretot de les noves cadenes, aquestes que havien de sortir, eh? A posar ordre, a trencar informativament, eh? I a ser punt de referència. Déu-n'hi-do, la sexta. Xicots, feu-vos-ho mirar. Continuem. Hombre, una estrena que s'ha escalfat d'una manera brutal. Fernando Sánchez Dragó, aquell que feia negro sobre blanco a la dos. Eh, recordeu aquell personatge? Interessantíssim. Bon escriptor, tipus cultíssim. A vegades, amb allò que diuen uns ramalazos estranys, li va fer dos programes seguits a l'escriptor José Antonio Primo de Rivera, com si fos un escriptor. Li va dedicar dos negros sobre blanco. Bé, aquest home que ara estava xuplugat amb un programa que se'n deia Les Notxes Blanques, ara li donen el informativo noche, diario noche de Telemadrid, con cant de fenestrat amb un periodista que es diu Germán Yanke, han donat entrada al dragó. L'altre dia va estar amb el Buenafuente. Havia d'estrenar al cap de 48 o 36 o 57 hores i primer se'n va anar al Buenafuente per dir, home, aquí els del Buenafuente, això, això és un ambient progre, Eh, i com que jo entro a en la cadena tant amb calçador perquè han defenestrat en el Yankee i hi ha hagut protestes i es diu que a Telemadrid la llibertat eh, pues està una mica condicionada, donada que hi ha la senyora Esperanza Aguirre que mana molt, en fi, me'n vaig al programa del Buenafuete. Fixeu-vos-hi l'ideari que va explicar de com seria, com serà aquest programa informatiu que conduirà un home de lletres com el Sánchez Dragó. Endavant. Una de las cosas que yo voy a hacer en el programa es a cada personaje entrevistado todos los días habrá una persona, no personaje, persona, persona. entrevistada. Al final le voy a regalar un libro, un libro con intención. Por ejemplo, si viniese el señor Zapatero, sí. a lo mejor le regalo un ejemplar de la Constitución. Ya. Yeah. Sí. Yeah. Y si no. viene Rajoy, ¿qué le vas a regalar? Listín telefónico. Si viene el... No voy a utilizar un lenguaje sexista. Es decir, únicamente hablaré de socialistas cuando sean mujeres socialistas. Yeah. Cuando sean varones socialistas diré socialistas. En mi programa va a haber cinco minutos fijos de borrachera de arrabal. ¿Qué dices? Y con cava, no con chinchón como la otra vez. Y lo vamos a presentar la sarapoba y yo. <laughs> y además desnudos de medio cuerpo para abajo. Sí, sí. Miro fijamente a cámara y digo, diario de la noche. Aquí estoy con 70 años, dos bypasses y tres cojones. Ah. vam quedar impressionats a casa, vam dir, això s'ha de veure el dilluns, ahir, ahir, tots, tots, el papítol primer, xit, poseu els vídeos, que això s'ha de veure, eh? aquí meten tenéis 70 tacos, dos bypasses, i el més apassionant, tres cojones. Això, el papítol, això, això s'ha de gravar, això és un document de la posteritat. Bé, ahir tots parats allà, esperant el diari de la noche de Telemadrid, Eh, que es pot sintonitzar a través del canal 91 de Canal Satèl·lite Digital, Y surto un y digo eso, andaban. El esperado debut de Fernando Sánchez Dragó llegará el próximo lunes. Comienza en nuestro programa una particular cuenta atrás. Enseguida lo van a ver sobreimpresionado en pantalla. Faltan siete días para que Sánchez Dragó se haga cargo de la dirección y presentación de Diario de la Noche. Estos días, el equipo del programa trabaja a destajo para tenerlo todo preparado en siete días. O sigui que no va sortir i diu que treballa a la destajo, però 7 dies, posa baix, la cuenta atrás, 7, seis, 5, 4... Això ho fan a Cabo Cañaveral? Sí, quan llancen un coet, a vegades un petardo. Sí, no sé si la senyora Aguirre s'ha collonit després d'això que va dir el Guarafuente. 70 tacos, dos bypass i tres cojones. No ho sé. Bé, esperarem el dilluns que ve, els mantindrem informats. Continuem. Hormigues blanques. Nosaltres tenim gran devoció pels animals. Gran devoció. Però això més que animals són bèsties, que és una altra categoria. I més que blanques, aquestes hormigues són negres. A veure, ja sabeu, Jorge Javier Vázquez, eh, després de l'èxit de El Hijo del Pescaïlla, que amb tan bon criteri aquella jutgessa va segrestar durant 48 hores, per dolent, no per altra cosa, perquè el reportatge després vam veure que era infumable, doncs li han dit, tira milles, vinga, comencem un programa que se'n digui això, hormigues blanques, i anem radiografiant, fent allò que diuen la biografia televisiva, agafeu-se quan la tele comença a fer biografia, sobretot aquest tipus de personatges, com el Vázquez, el del Tomate, i tira, i van començar amb la Martínez Bordeu. Dos capítols seguits, dos setmanes i no n'han tingut prou encara, suposo que després més endavant li en faran un tercer. La vida, els amors, els morts que hi ha a la seva família, en fi, tot un seguit. A veure, us passarem, us passarem un instant de... que van passant el programa eh? amb els comentaris inclosos de eh? la mitja lluna de, de, eh? de cotilles que hi han allà comentant, que és la base del programa, un corta i pega, de 10 minuts, de l'Ola, del Semana, de fa 20 anys, un corta i pega i després un, una mitja lluna de cotilles que van fent-se freig. Bé, un instant. El dia del funeral de la mort del seu fill, que va morir d'un accident quan el seu pare, que encara estava, penso que encara eren casats, amb la Martínez Bordiu, l'Alfonso de Borbón, va tenir un accident i va morir el fill de tots dos. El dia del funeral, la mare, ...al féretre y a los comentarios... ...de las hormigas blancas... ...andaban. 5 de febrero de 1984... ...el duque y sus hijos tienen un terrible accidente de tráfico... ...dos días después... ...un frío parte médico informa de la muerte de Fran... ...los periódicos y las revistas llevan a su portada... ...el entierro de Fran... ...llega María del Carmen del brazo de su inseparable abuela... ...no hay llantos, ni lágrimas, ni palabras de consuelo... Durante 20 minutos, el sacerdote reza por el alma del pequeño Fran, de sólo 11 años. Durante todo ese tiempo, su madre permanece inmóvil conteniendo el dolor. Carmen no se permite ninguna expresión de sufrimiento. Muchos no han olvidado esta imagen de la nieta de Franco mientras entierran a Fran. Ella permanece serena, aparentemente fría. y sin derramar ni una sola lágrima. Y cuando ella salía del hospital, eh, eh, recuerdo perfectamente que la gente le llamaba, le llamaban, mala madre, vete, has abandonado a tus hijos. Quin estil, eh? Fría, aparentemente serena, pero sin derramar ni una gota de sangre. A veure, una cosa és ficar-se amb la nietíssima quan surt el mira qui em baila, que ens hi hem ficat tots, aquest programa el primer, perquè és un programa el mira que en va i l'ha fet amb una televisió pública i que surti la neattíssima espatarrada i a sobre si li paguin 40 o 50 milions de pessetes, cada X programes que paguem tots, dels impostos o bona part. Una cosa és ficar-se amb això. I una altra és forategar, taladrar el sentiment d'una mare, i valorar si ha plorat poc o ha plorat molt a davant del cadàver del seu fill. Això em sembla una maldat, una ignomínia. Eh? Entrar a valorar si la mare ha tingut proutes, moltes o poques llàgrimes a davant del cadàver del Fran, del seu fill. No? Mal estil. Voleu més? també amb aquesta línia. Es veu que la Mari Carmen Martínez Bordiu, o la Carmen Martínez Bordiu, tenia fa anys enrere, ben, ha tingut molts de nubis i de promesos i de ligues, em van trobar una a Madrid de fa 40 anys, és un senyor de cabells blancs, un avi, probablement, que deu tenir nets ja. I el Javier Vázquez diu, ara el sentireu, somos tan professionals, que lo fuimos a esperar a la porta de su casa. I venga, allà, amb el micro foratagant-lo, un pobre home que sortia per Madrid, no? Perquè diuen que aquest home fa 40 anys eh, va tenir una nit de glòria amb la Martínez Bordiu i que després eh, ella va quedar embarassada i després que potser va avortar filigrana sobre filigrana endavant les càmeres foratagant un avi de no sé quants anys. El equipo de hormigas blancas ha localizado a Jaime de Rivera, el primer novio de Carmen Martínez Bordío. Vive en Madrid y está casado. Ayer por la mañana Carmen Jaime perdón, salía de su casa para comprar el periódico y nosotros somos tan profesionales y le esperamos en la puerta para preguntarle y, y a ver, Jaime, ¿qué tal todo? Pero para comentarle que el martes sale un documental sobre Carmen y cuenta su historia. Dicen que se a quiere comentar algo. Sí, sí, sí. Una operació... pues, vos, tiro, ¿no? que una de me... Por favor, a Por favor, la la veta. No es nada. Gracias. És senzillament terrorífic. Un avi surt de casa i l'empaita en unes càmeres amb una escarxofa i li pregunten si fa 40 anys va deixar amb una senyora i a veure i què sentió i si sofriu molt. I tots els veïns mirant. Vull dir. Aquest és el nou periodisme que s'ha instal·lat a la tele. Eh? No és periodisme. No prengueu nota als estudiants. Almenys preneu-la, si acas, per no caure amb això. Continuem. Uh... Campamento de Jesús. Jesús Camp. Kansas, Missouri. Garretibats vam quedar a casa, tots. Se'ns van posar els pèls de punta en el papito les plomes. Tremendo. Ho vam passar l'altre dia per Canal Plus. Unes càmeres van anar a enregistrar allò que diuen un campament d'estiu, unes colònies. Uns nens tancats en una mena d'establiment dominat per una religió que diuen que és pseudo-evangelista, on una mena de metres, professora, doctora Mengele, dieu-li com vulgueu, els sotmet cada dia sistemàticament amb un rentat de cervell. I veureu quina és la figura de Cartró que presideix aquesta espècie d'aquelarre que acaben tots els nens que semblen epilèptics. Per favor, mireu la bestiesa. Endavant. Come up here and get washed. Father, we just wash them with the water of your word. We say no more, devil, no more. Say it, boys and girls, in the name of Jesus. You know exactly what you need to repent of. Name it. Name it out loud. Name it. What do you need to be forgiven of? Welcome Mr. President now. A blessing and to blessing In Jesus' name. Tell him, Mr. President. Mr. President, Mr. President! One nation under God. Mr. President! One nation under God! B is a system of destruction cerebral in Eh, en pocs dies que estiguin aquestes criatures submergides aquí, necessitaran tota una vida, en tot cas, per poder-se desintoxicar de la taladradora mental que és aquesta senyora, la efígia del buix, la bandera, diós, diós, eh, tots haver-se de fer perdonar, sou la generació dels elegits, vosaltres sou... En fi, els hi fan creure al final que són Déu nostre senyor que els ha posseït, terrorífic, però encara el més terrorífic, que no us ho passem perquè seria un vídeo interminable. Eh, els pares d'aquestes criatures, que són els que els porten aquí, han sortit també amb aquest reportatge. Una gent realment que també et posa la, la pell de gallina. Expliquen que aquests nens, els pares de tot aquest grup de criatures, i n'hi ha molts més extesos per als Estats Units, no porten mai els seus fills a classe. Aquests nens no coneixen el que és una classe, un col·legi, una escola. Són educats a casa seva pels seus propis pares i per elementes com aquesta Mengele que hem vist. Per una raó, expliquen, perquè el món no es pot explicar d'una manera científica. No l'acceptem, diuen. Només es pot explicar d'una manera divina les ensenyances religioses que ells propaguen. Terrorífic. Els exercicis espirituals que es feien en aquest país fa 20 anys o 25 al darrere són gasosa comparat amb això. Continuem. Ara, de totes maneres, també us haig de dir una cosa. Eh? Aquí hem vist Jesus Camp, eh? Kansas, Missouri. Hi ha altres Jesus Camps i no cal anar a Missouri. Eh? i els tenim bastant a prop. Càsting, canvi radical. Ja us hem dit, us venim dient que la moda que ve ara, agafeu-se, és la de, la de les operacions d'estètica en directe, impulsades per la pròpia televisió, pagades per la televisió, criatures submergides amb quiròfans sobre la marxa de campanya i alguns inclús, suposo, improvisats en un plató, on una sèrie de criatures es faran eh, la cirurgia estètica, canviaran pits, cul, trasero, pòmul, cervell, de tot ho canviaran allà. Eh, uh, el papit tindrà després a la consulta, em penso alguna, alguna idea al respecte, breu però restallant. Bé, eh, uh, està preparant Canvio Radical Antena 3 i ja ha començat els càstings de criatures que poden ser seleccionades per ser operades. Ah, aquí el ganxo és que les operen gratis. Sembla que hi ha cua. I és clar, què provoca això a les criatures aquestes? Doncs que han de donar sensació de que estan necessitades, de que ho necessiten tant, el canvi, i jo crec que fins i tot exageren. Endavant. Definir mi cuerpo, una massa... Trasienta y, y llena de pelo. Quiero operarme el pecho, le tengo muy grande y muy caído. Tengo muchísimo estómago, muy ensanchado, parece la barriga cervecera de un hombre de 40 años y, y el vello. No puedo pasar delante de un grupo de chicos jóvenes porque me escupe. El pelo, que se me está cayendo muchísimo. Eh, la boca, que tengo, cada vez tengo los dientes peor. Yo ahora me veo con. Como el jorobado Notre Dame, eh, para meterme en, en Notre Dame y esconderme en el campanario. Todo el contorno, los mulos, tengo mucha celulitis, tengo grasa en los lados, me van rozando al andar. Yo para hacer el amor tengo que apagar la luz y luego desnudarme. Quisiera operarme de, de los pómulos, la boca, que no tenga... dientes el de lagarto de abajo. Solamente tengo cuatro de la nariz, que también, bueno, pues la tengo muy ancha. Esta papada que me sale aquí, el pecho y, y la tripa. Realment, si us ho penseu, eh, us ho pareu a pensar, eh, aquí el públic alguns es petaven de riure, uns altres feien cara trista, això provoca sensacions, allò que diuen, molt diferenciades. Si us ho pareu a pensar, eh, els càstings d'Operació Triunfo, aquells nens que sortien i nenes que surten al càsting, que ens ficàvem amb ells, però són glòria comparat amb això. Aquests venen a fer pena. A veure si els trien i els operen gratis. Déu meu, senyor, ser operats per un canal de televisió, per un programa. És terrorífic només de pensar-ho. Bé, això és el que ve ara. Us parlarem el dia de l'estrena. Agafeu-se. Uh, heu sentit parlar d'una cosa que es diu equipo... Ja. Suposo que sí, oi? Han batut el rècord. És un dels integrants d'aquest duo Martes i Trece que... que bé, ha batut el rècord del Santiago Segura d'aparicions a programes de televisió eh, per minut. Diria que per segon. En els últims vuit dies l'hem vist a... Por la mañana, TV1, ho haig de llegir perquè no m'ho sé de memòria. Channel número 4, 4. El diari de Patricia, Antena 3. Noche H, 4. Espejo Público, Antena 3. Cruz Raya, TV1. I les mañanes de 4. També han sortit, però ja no us els posem perquè no hi hauria temps per res més. També han sortit en el Tomate i en l'intermèdia de la Sexta. Bé, promocionant-se a si sí mateixos. Repeteixo, han fet pols el rècord que tenia el Santiago Segura. Ja sabeu que aquest, a la que ha d'estrenar una pel·lícula, apareix a tot arreu. Doncs aquests més. Equipo Ja, endavant. Ai, guapa, Equipo Ja, contant-me que és esto de l'Equipo Ja. Equipo Ja. La y Lola, la y Lola. Juan Antonio Muñoz, aquí está. Juan Antonio Muñoz, caballero. No. La y Lola, la y Lola. Un aplauso para Juan de Dios y su padre, el papá. ¡Ah! Equipo J. Ja, bueno, a ver, a ver. Son todos ustedes Juan Muñoz y José y Juan Salazar. Es Nuestro canto de guerra que cuando decimos Equipo J ja, decimos La ilola, la ilola. Equipo J. Ja, Bienvenido. <laughs> Estamos ahí ya con el equipo, ja. La Lola, la Lola. Es por eso que he estado viendo durante estas últimas semanas esa misma camiseta. El equipo, ja. La Lola, la Lola. És per no anar a veure la pel·lícula, us ho dic sincerament. És per no anar-hi. Després d'això... Bé, us he dit que eren el duo era aquest, el, el Muñoz, el Juan Muñoz, eh, era, formava part del duo Martes i Trece, no, és de Cruz i Raya. Deu ser la Raya. Eh? eh amics meus, eh, avui ve un convidat molt especial. Avui ens il·luminarà un advocat. Ja sabeu que aquest també és un programa, no ens ho cansem de repetir, de serveis. Uh, temps enrere havíem tingut aquí, per exemple, el jutge Vidal, Santiago Vidal. Va ser una sessió interessantíssima. Avui ens ve a veure la visió dels programes de televisió d'un advocat. Per venir a aquest programa no fa falta que siguin les criatures que treballen a la tele només. Per qui ha passat el Carot Rovira, per qui ha passat el cap al Vall Valle de Barcelona Jordi Areu, per qui ha passat el Santiago Vidal, per qui passa ara aquest personatge, Josep Maria Loperena, advocat. Endavant. Tenia que durar dos minuts, va durar dos minuts i mig, i el franceria, al veure'l, li diu, senyora, què quantitat hi va ingressar, vostè? Dice, 25.000 pesetes. Les va treure de la bossa i els hi va donar el circo de la justícia, perquè és crític, és satíric, és bufonada de togados y otras gentes de malvivir. I aquí ens ha posat uns togados, que diu vostè, senyora Loperena, amb nas vermell i tot. Amb nas vermell, sí. Però vostè, nas vermell... Què? T'ha vertiguna, eh? En un, nas o vermell. Tant. Però vostè, quan fa l'advocat, no em dirà que es posa no nas deixen, vermell. Eh? En el no, em no em deixen, No em deixen. QWERTY són les primeres lletres de l'esquerra de qualsevol teclat. QWERTY és també un programa de llibres, d'escriptura i d'arguments. En havent sopat després d'alimentar el cos, cada dimecres a Barcelona Televisió intentarem també alimentar l'esperit. Es muy bonita. No grites. ¡Ah! No grites. esperem que l'única raó que tinguis per no col·laborar amb nosaltres sigui una d'aquestes. Gran entrevista. Gran Via 2 t'ofereix aquest espai. Efectivament, avui, aquesta nit, amb nosaltres, l'advocat Josep Maria Loperena. Bona nit. Bona nit, moltes gràcies per ser aquí. Moltes gràcies a vostè, senyor Monegal. Pels més joves, aquest advocat, a la seva primera joventut, us haig de dir que havia, va ser un notable director de teatre, després ja exercint la carrera professional, un dels seus casos més famosos va ser el de la Torna dels Juglars, sí. Eh? El, jo, sí, sí. Aquell famós judici sumaríssim de guerra. Un Consell de Guerra que va ser bueno, per uns còmics que, que, que feien una funció. I per això van ser processats, condenats amb Consell de Guerra pels militars i empresonats. I com a, diguem, com a guinda va ser aquella fugida Bé, del principal encausat, el Boadella, fugida va deixar, del Clínic. Va, sí, va deixar penjat els seus companys. Ja estava això més o menys pactat, però després, eh, bueno, els va trair. Però això és una altra història, potser. Aquesta és una altra història. Avui ha vingut a parlar de televisió. És ciutadà, és advocat, mira la tele i té coses a dir. Uh, ha escrit un llibre curiós. Sembla que estava tenint rècords de sí, ventes bueno, de, de llibres. Sí, de ventes de llibres, sí. Ho hem vist abans en la presentació. El circo de la justícia, bufonada de togados i otras gentes de malvivir. Togados i malvivir són termes Bé, paral·lels? Paral·lels hi ha que sí i n'hi ha que no. És a dir, amb aquest... Senyor Monregal, jo sóc un admirador seu i li diré, ja ho sap, el per què el seu programa és un programa que és líder d'audiència. Doncs pues perquè vostè fa una crítica de televisió, dins de la televisió, jo no descobreixo res. L'invent d'aquest llibre és que és el primer llibre crític de la justícia des de dins, fet per un, per un professional. I, esclar, quan veus un llibre amb noms, cognoms, persones i casos autèntics, tots ells, doncs a l'igual que el seu programa, mateix també un rècord de venda. No hi ha res més bonic que fer la crítica dintre del mateix gremi, encara que per a alguns companys del gremi siguem incompresos. Eh, senyor Loperena, a veure... Vostè et toca. Tinc subratllat, anotat, aquest llibre per diferents planes. El cas del Pepe Navarro, quan feia quan era el negro pájaro del Mississipi o era la sonrisa eh, sardònica del Pelícano, estic parlant de fa 9-10 anys enrere, potser més, quan van començar a fer el judici paral·lel al cas de les nenes del Càcer. Tres nenes assassinades al Càcer de dematí a l'Audiència la de València, si no recordo malament. Sí, sí, sí. Estaven els jutges intentant trobar la veritat, donar justícia i a les nits el Pepe Navarro estava fent espectacle sobre el mateix tema. Jo crec, perdoni, eh? jo crec que més que espectacle, que, que va fer una gran patufada, una gran, un gran guinyol, eh, va ser el principi dels judicis paral·lels. Perquè el que estaven fent, és a dir, havien tres personatges. El Pepe Navarro, indiscutiblement, un desgraciat, un desgraciat que jo justifico la seva actitud perquè va ser pare d'una de les víctimes... Pare de la Míriam. Pare de la Míriam, el Fernando, Fernando García, García. I doncs, bueno, un home que li ha passat el que li ha passat es pot tornar bo, jo m'hi hauria tornat i potser vostè també. I estava allà amb el Pepe Navarro. I un... un excang, Perdoni, sí, estava allà amb el, amb, amb el Pepe Navarro cada dia. Navarro, cada cada dia, nit, dia. Perquè aquell home cada de bona nit, fe però... creia que el Pepe Navarro sí. buscava la veritat i només buscava espectacle. Sí. És I, així. És. I amb la complicitat d'un home que, era, que es, ell es deia periodista a si mateix i criminòleg, eh, no recordo un nom, però el, el cito llibre, Sí, senyor. Aquest senyor es diu Juan Ignacio Blanco. Juan Ignacio Blanco, que aquest anava desfent totes les tesis del fiscal, de les defenses, dels jutges, i es inventant una, un, un judici paral·lel, però que no, els, els culpables no eren els inculpats. Aquells eren uns idiotes, uns desgraciats, que estaven manipulats pel governador civil, amb noms, pel cap de la telefònica i l'altre no sé qui era, si el de la Diputació de València. Aleshores, això es anava dient... I això era un criminòleg que es filmava, que firmava... és això. aquest que diu vostè, a canvi de vil metal, cometió su vergonzante acción abusando del dolor i la desgràcia d'un de hombre desesperat, del sí, pare. Sí, exactament. exactament. Aleshores, sí. aquest és el que imbuïa el pare, la idea de que de que, de que, no, de que aquestes nenes havien sigut objecte d'aquelles pel·lícules que jo no li he vist mai cap ni sé si existeixen o no. Desnuf no, no, movies. Exactament i que a tot era una agent de l'alta societat, de, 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 la política, que havien utilitzat l'anglès el, i un altre, que eren els, els processats, pues per rodar aquesta pel·lícula per la seva satisfacció. Això, això es deia. Es deia de tal manera que el dia que el, els pobres jutges, jo pensava, és que patia. En fi, en aquella època jo bueno, col·laborava més cara al periòdico de Catalunya i el seu director, l'Antonio Franco, em va encarregar que des d'un punt de vista jurídic, no fent crítica de televisió, òbviament, doncs pues, allò perquè era una atrocitat. El que feia el Pepe Navarro. El que feia el Pepe Navarro. Era una atrocitat. Era vergonyós. És que, és que no té nom, no sé, no sé com explicar-ho. Tant és així que jo ho poso en aquest llibre com inici, inici de... Dels judicis paral·lels. ...paral·lels i més coses. Què tal han encaixat les crítiques a aquests tres personatges? Eh, el el perso... Pepe Navarro ni Piu? El Pepe Navarro ni Piu, el senyor Garcia tampoc, i el senyor aquest m'ha posat una querella amb la qual em demana ah. 50 milions de pessetes perquè diu que vulnerat el seu honor. Ha, ha, està bé. Això és curiós. Però jo, naturalment, doncs quan s'hi posen una querella i més amb un advocat, has de buscar mitjans de defensa. I t'han buscat, però bueno, n'han buscat de moment, no? N'hi ha 70. Eh, resulta, i això està a internet, eh? Eh, i, i la plana de 20minutos.es València. Amb aquest tio, resulta que li demanen 16 anys de presó... A, ell, en el amb Blanco. Ell, amb aquest Blanco. Aquest que l'ha demandat a vostè. Sí, el que m'ha demandat a mi, li demanen... Bueno, l'he demanat, a, em demanen a mi perquè jo dic pues, que efectivament aquest home ha estat processat per injúries. I ho nega. Però és, que és, és com negar que, que, que estem, a, a, no ho sé, aquí, amb aquest, amb aquest plató de televisió, perquè surt a tot arreu. Li demanen 16 anys de presó, per un dels pares, per Per el Garcia i per ell, perquè el Garcia naturalment doncs, també està inculpat amb això, i el que els, la, les parts acusadores són els magistrats de l'audiència, el fiscal, la Guàrdia Civil i més gent. És a dir, que són vuit querelles acumulades contra aquesta gent. Escolti'm, escolti'm, Loperena, eh, ens ha dit l'advocat Loperena, el cas de les nenes del Càcer, tractat amb un programa de televisió com La noche del pelícano, La sonrisa del Mississippi, que ja no sé per on van la sonrisa i per on va el Mississippi, però és igual. És el primer, l'inici del començament del que després ha sigut tan trillat i continua sent-ho de judicis paral·lels. Escolti'm, el pare és el que ens sobta més, que el pare d'una de les nenes participés d'aquesta mascarada. Sap que l'altre dia el vam veure, ara, fa un mes, en el polígrafo? El va arribar a veure vostè? I per casualitat, curiosament, perquè... Què li deu haver passat? Què li deu ve passat amb aquest home? Aquest home... Bé, Quan bé, 12 no... o 13 anys després, sí. un moment, advocat Loperena, s'asseu en un circ televisiu i encara té esma de recordar el drama de la mort de la seva filla i contestar Eh, Aquí estas bestiases de preguntas. Andaban. Alcácer, 14 años después. ¿Es verdad que la familia de Tony y Desiree no veían con buenos ojos que tú acudieses a platós de televisión? Sí. ¿Es cierto que tu relación con la familia de Tony y Desiree es nula porque no te perdonan que enseñases fotos de los cadáveres de sus hijas? No con las dos. Como hay que optar por un sí o un no. Sí. sí. ¿Es cierto, Fernando, que escribiste una carta anónima a la Guardia Civil en la que le dabas una pista falsa? Sí. ¿Creaste la Fundación Niñas de Alcácer para tu propio beneficio económico? No. ¿Has sacado beneficio económico de la muerte de tu hija? ...por Dios, no. Eso es de Sí, és que... I han passat 14 anys, d'aquell drama. Mm, I que... encara hi participa. És que han passat coses. Les següents. Resulta que, com aquest va ser un cas, va ser tal la, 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 la manipulació que es va fer a l'audiència, que jo crec que el 80% dels espanyols, perquè això, naturalment, es veia no tan sols a València, sinó no, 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 a tot arreu, a tot to, l'estat. A tot l'estat es veia a la tele, sí. Era tant programa. que jo crec que el 80% dels espanyols, insisteixo, estava convençut de que la versió oficial era falsa. I aleshores aquest home i en Blanco van fer una espècie... Van dir que, que no van arribar a fer, que feien una associació per descobrir la, la veritat del cas al càcer. I van començar a rebre calés. La gent els donava diners, diners, diners i diners. El blanco va escriure un llibre explicant el que, el que no tenia que explicar. I les altres famílies de les nenes, o sigui el, les, les altres dugues, van fer una querella contra el blanco que va prosperar i el jutge va an· bueno, va, va prohibir que aquest llibre es, es divulgués. És a dir estava escrit, estava editat i no es va mai distribuir distribuï. ni vendre. Què passa ara? Home, ara passa que el fiscal s'ha donat compte de que podia haver eh, una estafa, presunta, jo no puc dir ho que no sé, l'altre sí ho sé, i eh, ha obert diligències contra ells per veure on que se n'ha fet d'aquests calers, d'aquests diners d'aquesta associació. I tot això neix en un programa en bon programa que de que televisió. L'altra que... tarda vam atravessar el Mississipi que feia aquest senyor Navarro. El poder de la tele, deia, el 80% deia l'advocat Loperena eh, té la impressió, jo també la tinc, després d'aquesta sistemàtica Uh, judicis paral·lels sistemàtics de cada nit bombardejant els domicilis de cada un de nosaltres, després d'aquesta influència brutal televisiva, el 80% eh, resulta que creiem que eren innocents, no? No, de que, de que eren uns... uns... Bueno, uns pobres instruments, uns pobres instruments de tota aquesta gran màfia de polítics i de i de gent, de, bueno, hem que, que... parlat, hem parlat d'un cas de fa 14 anys. També, haig de dir, perdó, un sí. moment per acabar, sí. eh. No, que aquests tres, naturalment, també van posar una querella que va prosperar contra el Blanco i el García. Els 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 tres, que no dic els noms aquí encara que surten del llibre, però el governador, de la, de la, de la, de la telea tota i el, aquesta el... gent doncs es van crear i hi ha sentència condenatòria. Bé, eh, 14 anys, cas del càsser dèiem. Anem amb un cas d'ara mateix. El cas del gendre dels tous. Suposo que l'ha seguit. Sí. Influència de la tele a veure. nosaltres vam veure de sobte en els informatius, tots nosaltres vam veure a casa, que algú filtrava les imatges que havien gravat, que suposem que estaven en mans del jutge o del jutjat, les imatges de les càmeres de seguretat, de vigilància, que hi havia a l'entorn de la casa dels Tous. Aquestes imatges, un dia, per art de miracle, apareixen a les redaccions dels informatius i ens donen aquestes imatges. Endavant. Merodean delante del jardín mientras los otros dos se quedan en el interior del coche. seis minutos más tarde, llega luis curuminas, se apea de su vehículo hablando por el móvil y sujetando la pistola con la otra mano. Según el abogado de la defensa, Corominas lleva en ese momento un chaleco antibalas. A las 19.07, Corominas vuelve al coche. Rápido se dirige hacia el vehículo de los ladrones. Solo un segundo después de pararse ante ellos, se producen los disparos. El detenido asegura que habló con ellos para advertirles de que se marcharan, pero según la juez, no pudo haber ningún diálogo. Fue demasiado poco tiempo, lo que pone en duda que Corominas actuara en defensa propia. Estas imágenes no se habían difundido hasta hoy. En ellas aprecia cómo dos hombres abren la puerta, se mueven por el jardín tranquilamente, al lado de los perros y giran la cámara de seguridad para evitar ser grabados. La nueva grabación podría dar un pequeño giro al caso. Un tribunal decidirá en breve si deja en libertad al yerno de la familia Tous, Luis Corominas, que según su versión disparó en defensa propia, sigue en la cárcel. Bé, senyor Loperen, a nosaltres des de casa, humils mortals, gent naturalment bastant ignorant, en el meu cas sobretot, amb temes legals i de dret i de més, i de sobte veiem una persona, per exemple, aquí el tenim, pistola en mà, ens està dient la veu en off que els altres no esgrimien pistoles o que semblava que no, que no les portaven. Uh, aquest ens diuen que porta, ja portava el xalet quanti bales. Aquest és el gendre dels tous. Sí, sí, sí. sí. Uh, perdoni, aquí vostè no és jurista, és no. periodista. Sí. Però, vostè... però ens estan influint. Exactament. Però... I aquest serà un cas... Però jo li faig, si em sí. permet, una pregunta. En qui favoreix aquesta informació? al seu parer? Fins aquí? Sí. Amb el, el... A qui afavoreix? I jo crec que afavoreix a la defensa dels a veure, això és posterior, amb unes imatges anteriors que a mi em van deixar fred, i a més estava en una altra televisió, per un altre tema, i mentre esperava ho vaig veure, que era quasi tot el poble, però una plaça plena de gent, demanant la llibertat d'aquesta persona, aduint defensa pròpia. La defensa pròpia és una de, de, de les institucions jurídiques més complicades pels professionals, pels juristes, perquè la llei determina que ha d'haver una agressió il·legítima que tens que utilitzar els mateixos mitjans que utilitza l'agressor, per exemple. I això, amb un judici, s'ha de determinar, s'ha de provar que sí pèrits, i resulta que tot el poble sabia que aquest home havia actuat en defensa pròpia. Què passa després? Després passa el que vostè acaba d'ensenyar, de, que són aquestes que, efectivament, com molt bé ha dit... Qui les ha filtrat, aquestes no imatges? Sé, però això favoreix a la defensa. Estem parlant estem parlant d'una família multimilionària, d'un gendre d'aquesta família multimilionària que està a la presó i que el jutge, de moment, jo no vull entrar, perquè jo no sóc qui per prejutjar, no vull fer jo un judici paral·lel, jo el que no puc és dir si és o no és legítima defensa. Això ho dirà el tribunal al seu dia, però de moment... Cuidado, quin tipus de tribunal juzgarà això? Doncs pues, serà un, un del jurat. Tribunal Popular? Tribunal Popular, clar. Ah, Sí, pel delicte, sí. És a dir, una sèrie de persones com vostè i com jo, i com els que estem aquí, com els que esteu a casa, que ja han sigut bombardejades per la tele... Exactament. ...condicionant sí. la seva ànima. Això és el que se'n diu contaminació. És una contaminació jurídica. Que això passa, i no hauria de passar, això passa ara, com va passar amb el cas d'aquella pobra dona que van matar amb una, amb una cabina... Que van incendiar. Que van incendiar doncs, pues, clar la gent, el, el jurat... Al veure les està, imatges... Està contaminat. Contaminats. Vol que vegem el grau de contaminació? Mm. Fem un petit mostreig, sí. encara que no sigui gent científic, però sí, almenys, eh, podem advertir. Endavant carrer. Hem anat precisament a l'Art del Triomf, a la zona dels jutjats, hem parlat amb els vianants i els hem fet només una pregunta. Escolti'm, senyores, senyors, nenes, nois, homes, escolteu. Després del que vosaltres heu vist, del cas Tous, del gendre Tous i dels lladregots que van anar allà, de tot aquest sidral, vosaltres què creieu? Després del que la tele us ha explicat, què creieu? Que és innocent o que és culpable? El gendre dels Tous. Endavant. Yo le veo inocente a este hombre. Los que matan y roban, libres. Y los que nos defendemos, tenemos que ir a la cárcel. Es culpable la víctima estava desarmada. Yo creo que es inocente. Sí, sí, a mí no me cabe duda. Segurament és és culpable, però per pressió mediàtica i judicial surt innocent. Jo penso que és culpable. No crec que ell volgués matar, sinó no es va trobar doncs, com indefens i la seva arma de defensa doncs, la millor va ser, doncs, per tant, la pistola. Jo suposo que la gent s'ha de defensar d'alguna manera, però fan les autoritats ho han de fer el particular. Jo sóc del grem i del dret i és difícil de saber en principi és innocent fins que es demostri el contrari. No? Vull dir, és el principi, de, un principi bàsic en el dret penal. No? Bé, aquesta última no compta perquè és del seu gremi, ja ho ha dit. Però la resta no, ha vist... No, ha hagut gent amb molt sentit comú, ha hagut gent dels que han parlat aquí, n'hi ha hagut un que ha dit, jo em sembla que és culpable, però, però els, els mitjans mediàtics faran que el declarin innocent. Jo ho he entès, no sé si efectivament ho ha dit, però jo he entès això. I, efectivament, és així. De totes maneres, aquesta imatge, senyor Loperena, no afavoreix en el gendre dels tous, eh? Mirar-lo amb, no. amb, amb la pistola no. a la mà, això crea rebuig, això va en contra del gendre dels tous, des del meu punt de vista. Ser. Bé, sigui a favor, sigui en contra, la qüestió és que la tele contamina. Contamina, contamina l'opinió de la gent, de la gent que poden ser numerats jurats, i que quan arribin i tindran que dir el que ha dit la gent del carrer, pues estaran contaminats pues per aquesta imatge o per altres I imatges. I per les veus en off dels que van redactors corresponents, que, que van comentant això. i llevaven no sé què. Segons si ho diuen amb més de... Ja no li posem els dibuixos animats, perquè també n'han fet. Ja. Va fer TV3 uns dibuixos bastant neutres, mm -hmm. bastant ben fets, de reproducció, de com podien haver anat les coses i Antena 3 crec que en van fer un altre de més d'usos. Eh? Això, és, hi ha molta gent... Jo estic a favor del jurat, eh? Jo, com a, com a jurista, jo estic a favor del jurat popular, vull dir, que sigui el ciutadà qui jutgi. Però, en aquest cas, jo crec que fora millor, més just, per ell i per l'altre, és igual, per les parts, que fos un, un tres magistrats perquè aquests no es deixaran contaminar com un pot fer un ciutadà normal pels mitjans. El magistrat no veu la tele? Home, sí, però és molt diferent un magistrat que una persona... No, jo no dic... Un magistrat té l'obligació d'olvidar-se de la tele, olvidar-se dels diaris i jutjar amb consciència. En principi, haig de creure doncs, que, bueno, que, que ho fan així. O la majoria de gent la majoria de magistrats ho fan així. Ho haig de creure. Escolti'm, una cosa. Canviem de registre, que diem en aquest programa. Abogat Loperena, l'altre dia es va produir una suspensió cautelar d'un programa que se'n deia El marido de Lola, ho vam tractar aquí, ho vam tractar els mitjans de comunicació, els hi va tocar la rifa, amb aquests xicots de Telecinco, el Jorge Javier Vázquez i companyia, perquè naturalment l'expectació del programa va créixer enormement. Va durar 48 hores la suspensió cautelar, però ells es van enfadar molt van parlar de que això era censura, tal i qual, que tot volvia el franquisme. Bueno, Bé, això... es van enfadar tant, senyor Loperena, sí. ho, ho, va seguir, aquest cas. No? no tot, perquè jo estava fora amb tot, eh? vull dir, en part sí, però en part... Bé, doncs li explicaré molt senzillament i ara veurà un vídeo que quedarà vostè, allò que diuen, garrativat. S'enfaden tant que agafen les càmeres i se'n van a perseguir la jutgessa, de Jerez de la Frontera que els hi va, ha suspès, que els hi va suspendre cautelarment el programa, que en el fons els hi va fer un favor. Ah, Però sí. estàvem tan emprenyats. Mireu aquest cas i a veure què diu el l'Operena. Si qualsevol de nosaltres que quedés enfadat amb un jutge, agafés una càmera i es dediqués a perseguir-lo, què ens passaria? Estaríeu a la presó ja. Eh? Posteria... A mi m'agradaria. Anoche, el documental El marido de Lola era secuestrado por una juez, algo sin precedentes en la historia de la democracia. Hoy, en Aquí hay tomate, en directo, le pedimos explicaciones a la juez de la polémica. Hoy todas las miradas están pendientes de aquí esta está. mujer, Concepción Moreno, que ayer tomó una decisión sin precedentes en este país de secuestrar judicialmente un programa sin haberlo visionado antes. Insistimos, son las primeras imágenes, aquí la tenemos, Concepción Moreno, un personaje ya popular en España. Ayer tomó una decisión polémica que ha provocado una gran conmoción hasta en los pasillos de su juzgado. Tenemos constancia de que algunos de sus colegas han llegado a decir, vaya lío, ¿en qué te has metido? això és una afirmació gratuïta del comentarista, que saben ells i seus col·legues han dit això a la jutge en què li ho transmetin. almenys que dongui el nom dels col·legues. Home, a veure, el, el a veure, el públic té que saber el que és una mesura cautelar. Una mesura cautelar és per evitar... Però, a més, és un problema d'un dia o dos dies. A demanes i dius, en aquest cas, escolti'm, eh, jutge, eh, de la mare del fill del pesca. Demano, com a mesura cautelar que de, que això no ho passin. Ella, de moment diu no es passa i al cap de dos dies convoca les parts. Uns diuen blanc, els altres diuen negre, i es, es dicta sí, la resolució que sigui. Però anem en el cas. Fixi's vostè, nosaltres hem tapat la matrícula del vehicle. Sí. És nosaltres l'hem tapat, adverteixo l'audiència, com vam tapar-la el primer dia que vam passar això. El programa no tapa ni el número de la matrícula, perquè tothom pugui reconèixer el cotxe de la jutgessa. Sí, i li, i li tirin pedres. I li tirin Home, pedres. això no, això, això... I eh... gravar-la, jo aquesta història d'aquesta gent que es diuen periodistes, jo no dubto que tinguin el títol perquè devien anar a la universitat, no tots, però, però part d'aquests del cor, però és que quan diuen «soy periodista», ho diuen amb una, com si ser periodista, no? És com si jo digués, i abogado, estic en possessió de la veritat, el qual em sembla una bajanada. Ho diuen. Cito textualment, el senyor Loperena, lamentables cronistes com Pepe Calabuig, Chelo García Cortés, tots dos han estat aquí, Ángela Portero, Carmele Marchante, també ha sigut aquí, Gustavo González, Gema López o María Patiño, el resto no los cito por impresentables... És lamentable que adopten formes caricaturesques d'inquisidores de, de cartó piedra. Sí, cartó piedra, però persegueixen en el persegueixen jutge. No, si això ho, ho fes vostè tal... o jo... No, no, no primer estaríem, que no ho faríem, com ha dit, eh? Abans, sí, ja estaríem, estaríem, eh? Home, estaríem doncs, endreçats o a estaríem processadets i, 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 ens, i ens haguéssim posat una, una, una multa com a cautelar. <laughs> sí. Eh, és de la irresponsabilitat d'alguns canals de televisió que permeten que els programes conculquin les lleis que els periodistes estem obligats a complir. No som salvatges, som servidors públics. Això és l'essència del periodisme. Es pot fer de més i de menys en moltes coses, però amb això no. Senyor Loperena, ha seguit el cas d'aquest pollastre famós, nubi, company, amic, amant de l'Anna Obregón, que es sí, diu sí. Dàrec? Sí, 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 l'he seguit. Aquest sí perquè, perquè l'he seguit. Sembla ser que té un penis que no és una gran cosa, no obstant. Bueno, és que això no l'he vist, però no m'interessa. Ah, no no, és que no m'interessa, però bé... Bueno, sàpiga que hi va haver un programa que ens l'havíem d'ensenyar i al final sí. no ens el van poder ensenyar, ens el van ensenyar al cap d'una setmana, perquè van llegir el següent al final del programa. Primer ens diuen que sí i després que no. Què dirà l'advocat? Endavant. Quieren ver ese desnudo integral tienen que llamar por teléfono al 905 040 020. Les habíamos dicho que ustedes votaban, ustedes han votado ya y han tomado una decisión, pero hay alguien más que también participa en esta votación y que es la abogada de Dariusz Dabrowski. Afirma que dichas imágenes vulneran gravemente el derecho a la intimidad de mi patrocinado, pues son imágenes obtenidas de forma clandestina y sin autorización de mi cliente en un lugar privado. Es por ello por lo que les requiero formalmente a fin de que se abstengan de emitir y difundir las imágenes de mi representado. Eh, nos lo vamos a pensar. L'advocat els envia aquest burofax o aquest fax... Aquest o... fax, el que sigui, i... I ells diuen, i nos els... lo vamos a pensar. Nos lo vamos a pensar, i fan bé. I fan bé. Per què? Per... Vostè, abogat del Dàrec, hagués fet el mateix? Jo, jo no ho fora, eh, abogat del Daric, però Vull dir que, que no hagués fet això, perquè em sembla que el Dare, que és un Home, senyor... Home, en, en defensa d'un penis orfe que ah, volien sí, treure. Pobret, això sí. A, miri, jo a part de... En aquest cas, sí. a mi, a part del tema judicial, o el tema jurídic, o el tema... A mi em preocupa l'ètica, que vostè ho apuntava a fer un moment, l'ètica periodista. Perquè el que no es pot és eh, crear una, una, una als, a les persones a, la, a aquest mutante, a l'audiència per veure un penis o per la famosa paja de Dinio. Quan va passar ah, a la Bresca o aquell glan. és la mateixa història. Es creava una una Excitació. una notícia horrorosa quan eh, quan estàvem en plenes en plena eh, eh, convocatòries de manifestacions per la guerra d'Iraq hi havien altres problemes molt importants, però la gent estava pendent de si el Dinio havia fet la masturbació o no l'havia fet no sé què, etc. Que és el mateix que està passant amb aquesta història. I això és molt greu, perquè el periodista té té la, la deixada d'informar, però no de bajanades, perquè això, el, el codi deontològic d'aquesta de, professió eh, és el que prohibeix. El codi deontològic, senyor Loperena, del periodisme, de, a, la tele, a escrit. la tele cada vegada, cada vegada queda menys d'aquest codi. Bueno, però és eh, això, eh? Senyor Loperena, sap que aquí intentem també seguir un codi de crítica sistemàtica i sobretot fomentant-la entre l'audiència. Tenim entre nosaltres una persona que ens ha enviat un correu electrònic, ja ho sabeu, sempre que vulgueu enviar qualsevol cosa, és telemonegal arroba barcelonatv.cat eh? i si voleu venir de públic i estar aquí en directe i passar una nit diferent veient com fem en directe aquest programa, 93310 7460 i esteu tots convidats. Hasta us donarem un bocata i una botelleta d'aigua. Uh, Clàudia Lobera, ens escriu un correu electrònic queixant-se d'un programa que se'n diu Soy lo que como, si no recordo malament, un programa que fan a 4 o a la sexta, no sé exactament, crec que és a 4. Uh, soy lo que como, no li ha agradat. Ens ha demanat que passem aquest tall. Endavant. En suelo que como no os vamos a desvelar dietas milagrosas ni os pondremos a régimen, pero no siempre sabemos cómo mejorar nuestros hábitos alimentarios y eso es lo que vamos a intentar con este nuevo programa de cuatro. Eh, la comida es muy abundante en grasa, es decir, el huevo el frito, las patatas van fritas, después eh, come mucho pan, en segundo lugar el comer con refrescos, eso no, no es nada saludable. Y que no haya ni un poquito de ensalada. Es completamente la verdura. necesaria la verdura. Aquí hay un montón de grasa. El embutido de pavo, aunque sea de pavo. El queso es un alimento que tiene mucha proteína, pero tiene mucha grasa. Y la tortilla de patata, pues, ¿qué te voy a contar? Cuatro deliciosos tipos de queso sobre una masa fina y crujiente. Pizza 4 Formache. Chicken Fries, el pollo que se cree una patata frita. Picolinis Buitoni. Más divertidos porque son picolinis. Más buenos porque son muy Senyora Lovera, bona nit. Bona nit. Sensacional. Ha lligat vostè la publicitat que fan a dintre del programa amb el contingut del programa i veu que no casen. No, para nada. Mm. Faci la crítica, sisplau, és el seu temps. Bueno, me parece muy bien que hagan un programa de nutrición porque me parece un tema muy importante del cual no estamos lo suficientemente informados. pero claro aquí lo enfocan desde el punto de vista de las calorías de que hablan de que hay que comer muchas verduras muchos vegetales bajo en grasa como habéis visto bueno estáis bien no todo perfecto sí. aunque según mi punto de vista debería estar más enfocado hacia las propiedades de los alimentos y menos hacia las calorías que también es importante pero bueno En los anuncios, ¿de qué nos hablan? Pues de pizza, como habéis visto, de pizza llena de queso con grasa y de alimentos que no tienen nada que ver con lo que nos enseñan durante el programa. Hay que advertir a l'audiència, s'ha d'advertir un sou aquí. He d'advertir l'audiència que aquest tall que heu vist, que he fet un triqui-triqui, que diem, i immediatament ha sortit la publicitat, això és a dintre mateix del programa. És a dir, ens estan explicant, el que diu la senyora, la senyora Lovera, ens estan explicant que la bondat dels aliments eh, presos d'una manera sensata i de no menjar grasses i fregits, i automàticament tallen, tallen i, entra. i llavors entra la publicitat. Eh, no creu vostè que això serà alguna de les dues parts, o el contingut o la publicitat, sortiran les ionets perquè no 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 lliguen. No. Jo el que el públic. Jo jo crec que és una manipulació, bueno, no, és que ho és una manipulació de la publicitat amb el, el juntar, que és una de les coses també bàsiques que s'han de diferenciar. Quan és publicitat? No, això està diferenciat aquí, eh? Ah, jo, jo sí. ho he vist. No, en fet, molt tot, poc no no hi dir que no. nosaltres aquí sempre juguem, intentem no fer net. trampes, juguem no, no, net, no. no, no. Està està diferenciat, o està diferenciat el que és publicitat, però és curiós que dintre d'un programa Perfecte. facin que d'un programa d'alguna manera de menjar sense gras, Saida, que estiguin fent well. aquest tipus de publicitat, no? És un poc contradictori, e incoherente. Si nos quieren ensenyar a comer bien i luego lo que nos venden és es... Cosas que ellos no, no están de acuerdo con que se deberían comer. Oh, bueno. o, o están de acuerdo y es malicioso, el mensaje. Eh? También. Cuidao. No. Encara que no estigui junt, però està dins del mateix. Es es, així, cu o... És curiós, eh? eh?, a veure, el menjar, i resulta que ens hi, hi de grasses, i resulta que llavors la tele, com hem vist abans, eh, està impulsant per un costat et bombardeja amb menjar gras, i per un altre després et diu vine aquí i opere't, no? Això que estàs preparant, no? <laughs> és és la, la maldat de la televisió, no? D'alguna manera. Em penso que el Pepito té alguna cosa a dir-hi. La consulta d'en Pepito. Endavant. Inyección de botox enfrente. Infiltración con efecto luminosidad y antiedad. Tratamiento de ácido con efecto anti-envejecimiento e hidratación de la piel. Relleno permanente en labios, pómulos. ¿Y se si te los dientes? ¡Los dientes! Papito, yo también voy a echar. ¿Fans un aplazamiento? No, una operación de cirugía estética. Mira, vas a la tele y te la dan gratis. Papito, gratis! ¡Don't Oh, dos frankfurts als llavis, no, home, però si ningú ho porta, això, a la tele. Sí, la Carmen de Mairena. Un escarol al cap? Això sí que no ho he vist mai, a la tele. La duquesa d'Alba. Però jo el que vull són pits. Gràcies, Pepito, gràcies. Ara sí que sóc feliç. Ai, però jo em volia operar. On m'opero, papito? A la tele no, insensata. A la tele no fan operacions, fan espectacle. T'inflen els pits perquè petin. Per què petin? Sí, quan fan pef i es desinflen. Ah, més puja l'audiència del programa. I tu a terra, esclafada. <fixi> Sí, a vegades una tira còmica hi veu més clar en un minut i trenta segons que no pas una gran explicació o una gran conferència. No? La tele infla els pits per després rebentar-los i la dona que quedi la criatura humana, nosaltres que quedem esclafats. Eh, amics meus, estem arribant al final del programa. Uh, gràcies, senyor Loperena, per ser aquí. Gràcies a vostè. Per haver-nos il·luminat uh, amb tots aquests temes. Uh, no ha quedat massa clar, de totes maneres, el del penis del Derek, si mereixia protecció o no. Mereixia protecció, la pr primer, perquè en principi, en principi entenem que sí, perquè era un lloc tancat i si no hi havia una manipulació estranya, entenc que sí. Però després, per lo que jo he entès, resulta que aquest penis ja, ja s'havia vist. ja circulava feia anys. només teníem que agafar... D'abans de ser famós. De És a dir, d'abans de pernoctar en el pàrquing de l'Obregón. Exactament. Que és el que vam dir la setmana passada. Senyora eh, Clàudia Lovera, vostè d'on és? Perdoni. De Venezuela. Ah, vostè és la venezolana que hem dit al principi, que hi havia un representant de Venezuela. Com ho toquen, allà, a Venezuela, el reality show? Déu-n'hi-do, no? Mm, aún no ha llegado. ¿No, no veuen vostès vostè, amb aquesta famosa senyora que li diuen...? Com li diuen, aquesta famosa, que ara estrenarà un programa aquí? La...? Laura. La Laura, Laura Bozzo. Sí, senyora, moltes gràcies. No coneix la Laura Bots? No, no la conozco. La coneixerà, no sí. es, no es preocupi. La coneixerà. Amics meus, a vosaltres ja ho sabeu, si voleu venir al programa, repeteixo, telèfon per venir de públic, 933107460, adreça de correu electrònic, telemonegal, arroba, barcelonatv.cat. Senyor Loperena, gràcies López per ser López aquí. Gràcies a vostès. Lorena, gràcies. I a vosaltres, la propera setmana, dimarts, nova sessió de crítica de tele, des de la tele. Gràcies a tots els que heu vingut. Fins al proper dimarts. Adéu. Sense dos, no hi ha entrevista. Gran Via 2 t'ha ofert aquest espai.